ha sigut una afectació molt puntual de tota l'escomesa elèctrica d'alimentació d'aquesta empresa que es dediquen a fabricar glaçons, cubitos de hielo, i bàsicament el que ha cremat és això. El que passa que té diverses càmeres i ens feia por que o bé el gas refrigerant fos tòxic si utilitzaven amoníac, que no és el cas, o bé que les mateixes càmeres hagués pres l'aïllament, que són un tipus de fibra que a vegades fan deflagracions generalitzades al donar aportacions d'aire. Res d'això s'ha produït, s'ha quedat exclusivament confinat a la part elèctrica d'aquesta escomesa, d'aquest quadre general, i per tant, un cop hem refrigerat això i hem ventilat bé, ja no hi ha hagut més problema.